Avui hem vingut fins al Mas Roig, a la zona del Montsant. Anem a conèixer el celler que porta el mateix nom del poble. Ens hi espera en Rafel. Anem-lo a conèixer. Des de 1917 i en plena comarca del Priorat es troba el celler Mas Roig. En aquests anys d'història, la bodega ha concentrat la seva producció en olis, productes de la terra i vins basats en la carinyena, i des de fa 10 anys han sabut adaptar-se al mercat amb l'elaboració de vins de qualitat. Amb una gamma àmplia de productes, el celler és la base de l'economia del poble de Mas Roig. En aquesta sala es nota que la producció és important perquè hi ha una quantitat de tines. Sí, hi ha 11 tines de 40.000 litres cadascuna i bé, s'omplin com a almenys una vegada durant la campanya de la verema. Són allí on fem el gruix de la nostra producció i és on hi dediquem més temps i més esforços perquè requereixen un cuidado diari i quasi com un fill. Tenim que fer els remuntatges molt sovint, tenim que controlar temperatures, és allí on passem més temps. És estret, però durant la verema hi caben bastantes mangueres i bastanta gent. A Mas Roig són pioners en maceració carbònica i per això ens enfilem fins a la part superior de les tines d'on surt el seu vi novell. La maceració carbònica, a diferència de la tradicional, doncs utilitzem els grans de raïm sencers. No els derrapem ni els xafem perquè macerin amb la pell, sinó que el posem tot sencer dintre de les tines. El raïm viatja amb aquesta cinta transportadora i llavors s'omplin els dipòsits que estan en posició horitzontal perquè no suportiga tanta pressió el raïm de dintre i al no tindre tanta pressió doncs no es trenca tant el gra de raïm. Els dipòsits prèviament han estat inundats amb gas carbònic, llavors això provoca una fermentació interior i dona un resultat d'uns vins molt més suaus, més aromàtics, amb una fruita molt més pronunciada que la resta. Anem fins a la botiga del celler on trobem una mostra dels productes artesanals de la zona: vi, olives, carquinyolis, oli o pastissets. Els clients poden comprar el vi a doll, embotellat o amb el format bag-in-box. El bag-in-box és un envoltori bo pel vi? És un envoltori ideal. Per la gent que li agrada el vi i consumeix vi a diari, penso que és una bona solució. Nosaltres vam optar per ell perquè la nostra producció sempre ha anat encarada cap a la gent que li agrada el vi i el consumeix a diari. I aquesta era la manera que no es tinguessin que estar pensant si obrien o no l'obrien l'ampolla, si se l'acabarien, si se'ls faria malbé. Tindre sempre el vi a punt al moment que el vols. Vols prendre un got de vi mentre estàs fent la truita amb patates, doncs no tindràs que anar a obrir. Tens el bag-in-box que saps que et sortirà com si l'haguessis d'encetar. És una bona solució. El celler Mas Roig també fa una aposta pel vi novell, rescatant-lo de la seva imatge tradicional per donar-li un toc modern. Com el recomanaries tu, el vi novell? Per qui? En quins moments? El vi novell és ideal per prendre un vi sense massa complicacions. No fa falta que estigui en una copa ni que ens el remenem massa. És un vi per prendre en un got, tranquil·lament. El podem maridar amb el que vulguem. Jo l'aconsello per la cascudella i cardolla. És ideal, és un acompanyant ideal.
Abans de posar el punt i final a la ruta d'avui pel celler Masroig, l'Anna i el Rafel tasten el vi Vinyes Velles. És un vi que és potent, té molta estructura, recorda a la zona on estàs, però no deixa de banda en cap moment la fruita. La fruita continua sent molt present. Perquè els vins de la zona continuen tenint les mateixes graduacions altes com tenen els del Priorat? Sí, és quasi inevitable. Nosaltres, com torno a incidir amb la Carinyena és una varietat que la seva maduració doncs, és una miqueta complicada i normalment tendim a esperar, és la varietat que arriba més tardana, i tendim a esperar fins que la pell estigui en les millors condicions. Això inevitablement doncs, ens dona unes maduracions molt altes i per això unes graduacions altes. La graduació alta, però, a diferència del pensament popular, doncs, tampoc no té que ser un cop d'alcohol amb nas ni en boca, perquè si aquest alcohol està ben fet, ben integrat amb el vi, cosa que em sembla que és el cas del Vinyes Velles, doncs no ha de molestar. El tastem? És contundent, té una entrada en boca més aviat fresca i el que sí que te deixa és molt bon gust, té uns tanins molt ben polits, és molt rodó. Costa de trobar-li alguna particularitat que sobresurti per damunt de les altres. Tot ell està molt ben harmonitzat. Estem molt orgullosos d'aquest vi. És un vi golós, perquè et ve de gust fer una altra copa, et ve de gust fer un altre glob. Rafel, gràcies per haver-nos apropat als vins del Montsant, per haver-nos ensenyat tantes coses, hem après moltíssim, i fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres per vindre i sobretot que el plaer ha sigut nostre i esteu convidats a vindre sempre que vulgueu. Gràcies.